Em dic Salvatore Marino. Fa 20 anys em vaig mantenir fidel a la meva banda i no els vaig delatar. Però vaig acabar perdent la meva família. Ara tinc l'oportunitat de recuperar-la. Recorro la ciutat pels meus antics socis. Però no vull saber qui porto al darrere. Hi ha en joc la salvació o la condemna definitiva de la meva ànima. Soc Salvatore Marino i aquesta és la meva història.